Bon dia! Avui anem en direcció al Baix Camp perquè volem conèixer tots els ets i uts de la IGP Patata de Prades. M'acompanyeu? Vinga, va, que hem de fer quilòmetres. Bon dia, Pep. Què tal? Com va això? Com veus tu? Bé, home, aquí a Prades Correcte. m'han dit que m'ensenyaràs el secret de la IGP de la patata de Prades. Bueno, continuarem. N'hi ha cap al tros? Anirem bé amb aquest cotxe? Una mica avall, però no el deixarem fins allí poder arribar. Sí, doncs va, anem-hi. D'acord? Segueixo amb la furgoneta? Perfecte. Va, vinga. Vinga. Vinga, Pep, mira el rocapunt. Vale. Antonio, estem en un camp de patates aquí a Prades. Sí, No? Què té la IGP, la patata de Prades, que tingui aquesta vàlua gastronòmica? Bueno, més que res és la varietat. La varietat que n'havec, que ja pràcticament només ne fem els gallegos i nantros. Escolta, I nantros quedem pocs, eh? i l'alçada també és important, no? Home, és important l'alçada, perquè aquí estem a 950 metres, i llavors també és important que la sembrem a l'abril i recollim ara a finals d'agost o primers de setembre. Sou- I està el cicle vegetatiu doncs, s'allarga 4 mesos o 4 i mig. Clar. En acabat també l'aigua, que també l'aigua que bevem és la que hi donem a les patates. I a la patata ja saps que el 80% és aigua. Sou 4 municipis aquí a la comarca del Baix Camp que feu la patata de Prades, no? Sí, Prades? bueno, entre Prades, la Febró, Capafonts i Arbolí. Déu-n'hi-do. Però doncs, aquests 3 pobles últims ja no queda ningú, i aquí quedem 7 o 8. 7 o 8. Això s'acaba, això, eh? Això no es pot acabar, Sí, perquè darrere nostre no ve ningú, eh? Alguna cosa haurem de fer. S'acaba aquí, això. Escolta, ara aquí podem veure, per exemple, que ja hi ha algunes patateres que la planta... No, pràcticament totes són seques. Veus, això és el que era la planta, que ja sembla ja tabaco. En canvi, n'hi ha que encara Hi ha tenen herba alguna verda. que sempre doncs, allarga una miqueta més, però vull dir, això en 8 dies està... I llavors doncs, és ja quan les arrenquem, quan està la planta totalment... Perquè així doncs s'acaba de curar una mica més la patata, tot i que ara encara són una mica tendres, però s'acaba de curar. Ara és quan tenim les Sí. patates noves, que és quan tenen més aigua, Sí. i a mesura que vagin passant aquests mesos que farem, diguem-ne, de tardor i hivern, Va perdent, l'anirà a poc a poc, perdent. sí. Eh? Sí. Bueno, n'hi ha unes que serveixen per una cosa, sempre dic jo, unes Bueno. van més bé per l'amanida, quan tenen menys aigua van més Sí. bé per fregir. Amb aquestes no es cal patir, que va bé per tot. És un tot terreny, no, la Canabec? Fregeix, el forn és igual, fes el que vulguis, que sempre quedes bé. Escolta. I sempre té el mateix gust, Exacte. perquè hi ha patates que, bueno, una sembla el moniato i l'altra... No, vull dir que no hi ha cap que tingui... que mantingui la línia doncs, de sempre el mateix gust. Escolta, i ara em faràs arronsar l'esquena, Ara aquí sí, veig, no, ja una veuràs mica? com se t'abaixarà la panxa aquí. Doncs va, vinga, anem a arrencar patates? Vinga, arrenquem. No gaires, eh? No gaires. Antonio, ara la patata, la pell és molt fina, no? La pell, mira, pràcticament, Cuita, fineta, fineta. fixa't, això. Escolta, veig que n'hi ha de mides diferents. Clar, ara Sí, també és el clar. que es tracta és collir, separar per mides. Exacte, no és com la fàbrica de la Coca-Cola, això. Eh? Ara aquí, doncs, ho plego tot junt i acabat a casa vas triant per mides, per calibres. Fem una cosa, anem collint patates, jo me'n vaig a cuinar una miqueta Sí. i després vens que t'he preparat una amanida de patates de bacallà que espero que t'agradi. Home, segur que sí. Ja m'ho pensava que no em plegaries cap. Oh, i tant. Doncs va, vinga, me'n vaig a cuinar jo. Molt bé, jo vaig a recollir això. Adéu.
Vinga, va, anem a cuinar. D'aquestes patates que l'Antonio ja ha collit, n'hem bullit un parell o tres. Pelem les patates que hem bullit amb aigua i sal. Mireu que fàcils són de pelar. I ara les tallarem a daus irregulars. Vinga, va, cap a dintre. Pelem un gra d'all. I el tallarem ben finament. Cap a dins. Ara és el torn de l'escalònia. La pelarem i la picarem com l'all. Cap a dins. I ara, el pebrot verd. I cap a dins. Una cullerada de mostassa, una de polpa d'olives, un rajolí de vinagre, un bon raig d'oli d'oliva de les DOPs catalanes, sal, pebre i a remenar. I afegim el bacallà d'aus i tornem a remenar. Emplatem i ja podem trucar a l'Antonio. Què, Pep? Com ho tenim, això? Ei, goita, acabant de tallar una miqueta de porradell per acabar el plat. Molt bé, Vols molt fer bé. tu els honors o els faig jo? No, fes tu, Sí? que ets el professional d'això. Doncs va, que això hi dona frescor. Sí, A veure si t'agrada aquesta mania de patata, de la IGP Patata de Prades, molt bé. amb bacallà i oli d'oliva verge extra. Home, doncs aquí no hi falta de res. Bon profit. Igualment. Pep. Quin gust això, De categoria, això, Antonio, Boníssim. sense la patata aquesta n'és res, Ja. Sense pagesia no hi ha cuina. Ni futur. Tens tota la raó. Vinga, va, gaudim Molt bé. de la patata de Prades.